Bona tarda, buenas tardes, good afternoon. Benvinguts a la inauguració d'aquest acte, d'aquesta conferència que durarà doncs, unes quantes hores que estarem compartint en aquest espai de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona. Bé, en aquest moment, per inaugurar l'acte, doncs donaré la paraula primer al senyor Xavier López, que ell és el director de la Fundació Solidaritat UB. Gràcies. Bé, doncs benvingudes i benvinguts. Jo no parlaré massa perquè l'especialista de tot això és el Jordi Guixé, però sí que volia dir algunes petites coses. Una és que per la Fundació Solidaritat, que és l'instrument de la Universitat de Barcelona per treballar, no sé si totes, però sí moltes de les qüestions socials on pot intervenir una universitat i una universitat com la de Barcelona, doncs per nosaltres els temes relacionats amb la memòria... Gràcies. Deia que els temes relacionats amb la memòria són molt importants, no només pel fet o per allò que tenen de record del passat, d'un passat que pot ser d'alguna manera èpic o interessant de recordar, sinó perquè és una cosa que té molt a veure amb el present. Té molt a veure amb el present, té molt a veure amb la lluita que s'ha de mantenir contínuament per conservar les conquestes democràtiques que ha costat molts anys aconseguir. I en aquest sentit, avui s'ha publicat en un diari, amb el diari Ara, un article de la Montserrat Tura, que sabeu que va ser consellera de Justícia en el govern de la Generalitat i que és una de les persones que en aquest país pensen, que no és que anem molt sobrats i per tant val la pena tenir en compte. I és un article molt interessant, molt curtet i molt interessant, i parla de la sentència que va tenir, que es va publicar, que es va fer pública fa un parell o tres de dies, del Tribunal Penal Internacional per l'antiga Iugoslàvia, que va condemnar a cadena perpètua el general Ratko Mladić, va condemnar per genocidi. El general Ratko Mladić, que sabeu que és un dels responsables de... un dels principals criminals de guerra de les guerres que van tenir lloc als anys 90 a l'antiga Iugoslàvia. La Montserrat Tura, en aquest article, diguem que es queixa de que en la vida política o en l'actualitat política aquesta notícia ha passat bastant sense pena ni glòria. I és un fet molt important. És un fet molt important perquè, per una banda, reivindica la necessitat de la justícia universal, és a dir, que les persones que cometen crims contra la humanitat, crims de genocidi, doncs sàpiguen que poden ser perseguides diguem, més enllà del territori on estan i del temps en el qual porten a terme les seves accions. Justícia universal que, lamentablement, el govern espanyol o el Parlament espanyol doncs va laminar fa un temps. Per una banda això, reivindicar el tema de la justícia universal i lamentar doncs, que un fet tan important hagi passat sense pena ni glòria, perquè vol dir que d'alguna manera la memòria del que va passar fa 22 anys doncs, va caient en l'oblit, no? La qual cosa és una falta de diverses coses, de sensibilitat, de respecte per les víctimes, però també és un perill pel que té de la possibilitat de que aquest tipus de coses tornin a succeir. I per tant l'article em sembla que és molt atinat, perquè en un moment com el que vivim convuls a nivell polític, doncs ens recorda que hi ha coses que corrents de fons que s'han de tenir en compte i s'han de preservar. Per això em sembla tan important el tema de treballar amb tota aquesta dimensió de les polítiques de memòria. L'article de la Montserrat Tura doncs, fa referència a
això, a la necessitat de les de tenir polítiques actives de memòria que siguin fermes i que vagin a l'arrel de les qüestions, perquè si no ens podem trobar amb el problema de que fets que pensàvem o pensem que no s'han de repetir, doncs es repeteixin. I això és una mica la clau que a nosaltres ens impulsa a tenir un programa obert des de fa ja 4 anys, que és l'Observatori Europeu de Memòries, que és una aposta, jo crec que forta, de la Fundació i de la Universitat per tenir per jugar un rol important amb el que és la defensa de les polítiques públiques actives de memòria. I que això, en tot cas, el Jordi ho explicarà més i millor. Jo no diria res més, donar-vos la benvinguda una altra vegada, les gràcies per estar aquí i per estar els propers 2 dies amb nosaltres, i esperar que tot el que es parli aquí doncs sigui d'interès per tots i ens permeti, una mica en resposta a l'article de la Montserrat Tura, doncs construir o preservar polítiques de memòria que són a més polítiques que molt sovint, com hem viscut en el nostre país en els últims anys, estan sempre o molt sovint estan en risc. Gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Bé, de ben segur tindreu temps i ocasió per parlar de tots aquests temes que ens has deixat a damunt de la taula, i penso que poden ser claus, no?, per arribar doncs, a algunes conclusions al llarg d'aquestes hores. Bé, i ara dono la paraula amb el doctor Jordi Guixer, que és director de l'Observatori Europeu de Memòries. Moltes gràcies, vicerrectora Maite Vilalta, Xavier López, director de la Fundació Solidaritat. Doncs, gràcies a tots vosaltres, benvingudes i benvinguts. Benvingut, Manel Vila, que acabes d'entrar. Hola, bon vespre. També agrair aquest col·loqui, aquest congrés, aquest seminari, perquè vam començar com una espècie d'idea d'un seminari, doncs el programa de la Comissió Europea, els responsables del Pavel Tixas i del Gilles Pelayo, sobre els temes de Europe for Citizens, i que donen suport, diguéssim, a les activitats des del 2012 doncs, de l'Observatori Europeu de Memòries dins la Universitat de Barcelona i la Fundació Solidaritat. Òbviament, he d'agrair doncs, a tot el nostre equip i a l'equip de la Fundació, especialment a l'equip de l'Observatori, i la gran tasca, treball i paciència, no sé on estàs, Ricard Conesa, allà baix, per ajudar-me amb aquesta organització, amb els continguts del Congrés, i també, doncs, òbviament, a la Fernanda, l'Àngel Cerdà i l'Oriol López, que també està per allà, i que demà podem debatre i moderar doncs, totes les qüestions que ens impliquen aquí i que ens han ajuntat aquí. No? L'entitat i associació Memòries en Red, que també he vist que hi ha representants aquí, que ens han ajudat i han col·laborat amb nosaltres per la labor i tria i selecció de les comunicacions, i també especialment, i ara entrarem en el tema, doncs, a la Maria Guinovart, doncs, que és la filla de l'artista, el pintor i amic també, Josep Guinovart, que ens va cedir aquesta vella i sàvia granota, no? De que d'alguna manera el seu pare va pintar en el marc de la seva gran obra, que es diu El mural i les 4 estacions, que conjuntament, no sé si el coneixeu, doncs amb l'era i a la cabana configuren un univers artístic ple de càrrega memorial, tant personal com col·lectiva. Doncs òbviament la cabana i l'era reflecteix quan ell es va refugiar fugint de Barcelona, ara fa 80 anys, sota les bombes dels feixistes, a Agramunt va ser destrossada al 70% i es va haver de tornar a refugiar de la seva casa a Agramunt a les cabanes de volta a pagès. No? Guinovart, i molt poca gent ho sap, aquest artista universal, doncs té una connotació personal i col·lectiva en tota la seva obra, permanent i constant, i ho estem treballant en diferents projectes sobre el tema de la memòria, òbviament. No? Els ponents, que també esteu aquí, que heu vingut avui, de molts llocs d'Europa i de la resta de l'estat espanyol, i els assistents, socis també de l'Observatori i amics de la Universitat. I també aquesta casa, òbviament, perquè com sempre doncs, ens acolliu amb les vostres activitats, el vostre suport, no?, i la vostra iniciativa. I just want to say welcome to the people who you are coming around Europe and many countries. Et aussi les amis français, Monsieur Georges Mink et les autres, bienvenue. On est très honorés d'être ici avec vous. Dans cette Barcelone et cette belle et ancienne université, pour débattre encore une fois
sur les sujets les usages o pas usages de la mémoire chez nous et aussi en Europe. No? Igualmente, paso castellano, con mi gran acento de Solsona, a los colegas y amigos del resto del Estado, de las comunidades autónomas, de ayuntamientos, y de alguna manera intentaré dedicaros algunas frases más adelante. ¿No? De toda manera, bueno, hace un tiempo ya, mi hermano y un amigo suyo, son dos grandes biólogos, David Guixé y Dani Villero, también son exalumnos y doctores de esta universidad, la Facultad de Biología, pues me contaron una historia que implicaba una pregunta preliminar y premonitoria. Y la pregunta era, ¿por qué las ranas, después de la florida y florecida primavera, el fructuoso y fértil verano y el romántico otoño, no temen al invierno? Esta era la pregunta. La explicación, si me permitís, tiene su base científica también, ¿no? A pesar de su frágil apariencia, las ranas disponen de numerosas estrategias para sobrevivir a los cambios estructurales y ambientales extremadamente adversos. Entre dichas estrategias, la hibernación de la rana pone de manifiesto la sorprendente capacidad de muchos individuos de su especie para reducir sus constantes vitales casi hasta cero, convirtiéndose en auténticos seres zómbicos. La hibernación, en sí es una respuesta a la llegada del invierno y a las recortadas temperaturas y escasez de recursos. Cuando el frío aparece, las ranas se mueven hacia lugares seguros para protegerse de los depredadores y del rigor ambiental recrudecido. Estos son los hibernáculos. El metabolismo de la rana disminuye dramáticamente para poder pasar el invierno durmiendo. Pero su supervivencia depende de sus reservas de economía energética. Cuando el buen tiempo regresa, las ranas intentan recuperar progresivamente su actividad metabólica normal y abandonan sus refugios para intentar volver a sus actividades alimentarias y reproductivas. Pero muy a menudo las ranas escogen mal su refugio y protección. Carecen de un buen ahorro energético y se terminan congelando. ¿Cómo pueden sobrevivir las ranas a dichas condiciones tan extremas? Utilizan, claro está, un anticongelante natural. Altas dosis de concentración de glucosa, como si de un buen brandy se tratara, que se almacena en sus órganos vitales para evitar la congelación. La rana congelada deja de respirar, su corazón deja de latir, parece muerta, pero cuando el refugio se vuelve a calentar, sus partes congeladas pueden volver a funcionar, sus pulmones, su corazón, etc. Y durante unos momentos, un pequeño periodo, la rana se convierte en un muerto viviente. En muchos casos y familias, no obstante, y por desgracia, la rana no puede sobrevivir. Por tanto, esta lucha por la supervivencia, esta hibernación, pienso que es mucho más predictiva que consecuente en la realidad. Estas lecciones de zoología aplicada, que obviamente no es el tema de nuestro congreso, por parte de esos dos sabios y amigos, nos iluminaron metafóricamente a la hora de pensar, preparar, reflexionar y observar esta especie de décimo aniversario sobre las leyes de memoria en España y Cataluña. 10 años ya, y los que estábamos ahí lo sabemos muy bien, han pasado muy rápido, han pasado muchas cosas, pero lleno de procesos complejos que desde el Observatorio Europeo de Memorias no podíamos obviar como otros sí que han obviado. De hecho, pocos congresos ha habido, recientemente uno en Burdeos, que yo que recuerde, Burdeos todavía no es del Estado español, ¿no? Entonces, no pretendemos debatir tampoco, y el objetivo del Congreso, del Seminario, tampoco sobre retóricas del pasado, déjà vu o nostalgias ilusas. Nuestra intención, y mi propia intención, es y era la de organizar un seminario crítico sobre la evolución y los procesos de las políticas de memoria aquí en Cataluña, pero también a lo largo de Europa y del Estado español. Por eso estamos aquí. El título, por tanto, también como la hibernación, pienso que es más predictivo que consecuente, y sobre todo su subtítulo, que es este décimo aniversario. Pero como en un flash de hibernación, alrededor de las frías nieves de Polonia, junto a ese señor que he citado antes, señor Conesa, pues propusimos titular este congreso de esta manera, la hibernación de la rana,
10 años de políticas de memoria en España y Cataluña, 2007-2017. Esta pequeña introducción creo que es suficientemente explicativa del porqué de esta metáfora titulativa, ¿no? Bueno, en canvi el català, la meva llengua materna, òbviament, a casa nostra, a l'octubre del 2007, i aquí sí que entrem en contingut, i aquests dos dies intentarem treballar sobre aquests temes, doncs, després d'un desgast, penso jo, un desgast certament polític i dur, a vegades potser un desgast ingenu, es van aprovar per primera vegada a l'Estat espanyol les anomenades lleis de memòria. Catalunya fou pionera, però també el Congrés dels Diputats, més o menys en paral·lel, doncs votava positivament el que ells en van dir la llei per la qual es reconeixien i ampliaven drets i s'establien mesures a favor dels que van patir persecució, violència durant la Guerra Civil i la dictadura. Penso que va ser un gran esforç polític per primera vegada, més de tipus reparatiu que no de tipus executiu, molt de tipus legislatiu i polític. De totes maneres, jo no sóc l'expert qui debatrà això, demà i demà passat debatrem aquests temes, i potser, no sé si em contradiran una mica les sensacions que tindrem a les conclusions del Congrés, alguns dels que van aprovar aquella llei llavors, el 2007, intentaven buscar una espècie de punt final dels debats de memòria. Al contrari, el que van fer és iniciar una dècada plena de debats, plena d'incerteses també, però d'alguna manera una primavera memorial, el que jo en dic doncs una miqueta de la dècada de la memòria, que podríem dir que va anar doncs, bueno, des de 2002 a 2012, des de 2000 a 2010... Podria haver-hi molts debats sobre les dates, òbviament, i sobre aquesta dècada, entre cometes, per després caure, d'alguna manera, radicalment, doncs, amb una caiguda, diguéssim, precipitada doncs, cap a l'abisme. No? Per altra banda, com ja sabem, el Parlament de Catalunya donava llum verda a la llei del Memorial Democràtic. Els que hi treballem des de 2004 ho sabem i ho vam viure, també, i aquestes lleis entre memòria i ciutadania van estar molt complexes i es van portar amb la lògica més, diguéssim, de més de l'esfera política i parlamentària, com hauria de ser. Però tot i així es deixaven de banda algunes coses molt importants que debatrem aquests dies i el que volem ficar i posar sobre la taula amb la multidisciplinaritat i la multiplicitat de casos, experiències, des de la legislació, òbviament, i obligada, no?, fins a la transmissió memorial. Aquestes relacions entre lleis i memòria sempre han estat molt complexes i discutides i aquesta legislació sobre el passat ha obert tants dubtes com tantes esperances. L'empenta inicial en què s'aprovaren s'anà esgotant al cap de poc temps, 2007-2010, tres anyets, encara no es van poder ni aplicar la majoria dels punts que preveien aquesta llei. No? I van entrar en un període, jo penso que sí, ara sí, sense metàfores, d'hibernació. Després de 10 anys ençà de la seva aprovació, ha transcorregut prou temps, un temps raonable, i penso que hauríem de fer, i des de l'Observatori ho hem volgut fer una avaluació. Si estem avaluant Polònia, estem avaluant França o altres països, per què no havíem d'avaluar, sobretot si hi vam col·laborar, doncs el que vam fer aquí a casa nostra i a la resta de l'Estat. No? Amb una perspectiva, òbviament, des de diferents disciplines i sobretot una perspectiva històrica d'aquest paper que van jugar aquelles lleis al desenvolupament de les polítiques públiques de memòria a tot l'Estat. Ja per acabar, definiré ràpidament els punts del Congrés. L'hem estructurat en 10 sessions. Aquesta inauguració, que estic molt content i honorat de poder comptar amb la Rosa Vergés, la cineasta Rosa Vergés i l'escriptor, poeta i amic Manuel Ribas, i que després doncs, en faran aquesta obertura amb un diàleg interessant com enriquidor, tan interessant com enriquidor. No? Demà començarem les sessions de treball, que repassaran de les lleis i les temàtiques doncs, de memòria, conflictes i predisposicions a altres casos i països. Des de l'Observatori sempre treballem aquesta memòria comparada. Al segle XXI no té sentit treballar la memòria només des del punt de vista local, s'ha de treballar des d'un punt de vista comparat i transnacional, amb aquests processos comparatius, amb els professors Bela Bussau, Maxu i Mink. Seguiran les dues sessions de memòria i patrimoni, una cosa per nosaltres també molt important, on tractarem temes com els monuments, museus memorials, el tema de les foses, que també tenim en Roger Heredia, i el tema també, que avui ho deien a la premsa, què passa amb els arxius, què passa amb la documentació, què passa amb aquesta capacitat o no de democratització dels arxius a l'Estat. No? Amb els professors Núria Ricard, Jordi Font, Àngel del Río, Ramon Alberg i Manuel Melgar, de diferents institucions d'aquí de l'Estat. No? Les sessions centrals, com no podia ser d'una altra manera, parlarem de lleis i polítiques de memòria a Espanya i a Catalunya,
amb els lletrats i professionals, no? La professora Josefina Cuesta, Antonio Martín Pallín, en Pep Cruanyes més concretament, la Montserrat Duc com a experta a la Universitat Rovira i Virgili, la Margalida Capellà i la Montserrat Mangou també com, diguéssim, observadores, analistes i acadèmiques, però també activistes. Margalida, ho sento molt, però és així, no? De la lluita per la recuperació de la memòria o per la dita recuperació de la memòria. No? Dijous començarem treballant sobre la transmissió, molt interessant, segle XXI, a través de l'art, el cinema, la literatura, les noves tecnologies, petits apunts, no tenim temps, no hi cap tothom, però petits apunts per donar a la capacitat transmitiva de la memòria en el present, que és el que deia el Xavier López, que és el que a nosaltres ens interessa, amb els professors Matilde Iroa, Jordi Gràcia, Magí Crusells i Imma Prieto. Òbviament no podíem ignorar, tampoc hi cap tothom, però vam fer unes propostes, no? La tasca vital d'abans, després, i aquest sí que no n'ha estat hivernant, de les entitats de memòria històrica, de la societat civil, d'aquests moviments socials, n'hi ha hagut a Espanya, n'hi ha hagut a Catalunya, no, això ho debatrem, el moderarà en David González, i tindrem amb nosaltres doncs, el Juan Carlos García Bravo, la Rosa Todrán, Carles Vallejo, l'Emilio Silva i el Daniel Canales, i ells també ens confirmaran, a veure si el títol escollit procede o no procede, i també si el títol per la seva taula procede o no procede, senyor Conesa, si... que la seva taula es titularà La travessa del desert. A veure si ells s'han considerat com a entitats de memòria, vosaltres esteu aquí alguns, si esteu vivint o heu patit aquesta travessia del desert, no? O la hibernació. Bueno, seguirem també amb aquests nous enfocaments i estudis, no? Que ens han fet i ens en presentaran, analitzaran les amigues i col·laboradores de Memòries en Red, la Maria Chiara Bianchini i la Maria Ristrova, sobre els estudis i la gent que ha presentat doncs, moltes nodrides i riques comunicacions, sempre necessaris, sempre necessaris, i penso que a Catalunya i Espanya cada vegada hi ha més tesines, més tesis, més interès als estudis de memòria, ja sigui hora també que les universitats, tard o d'hora, doncs, dins els estudis culturals o dins estudis molt transversals, anessin creixent els estudis sobre el tema dels usos del passat i les polítiques de memòria. I per acabar, òbviament, donarem no, la paraula a les diferents representants, diferents representantes de les comunitats autònomes que habéis desarrollado o han desarrollado proyectos consolidados, leyes y nueva legislación sobre políticas de memoria en otras comunidades autónomas y en el Estado. En este tema y en este sentido, pues hemos invitado en este caso a Andalucía, Euskadi, Navarra, Baleares, también Cataluña, obviamente, no podía faltar. Todo que sabemos, ¿no? Que Aragón, Extremadura, Valencia también están en los procesos de aprobación o han aprobado y tienen grandes proyectos que empiecen también. Por la sociedad civil, pero también por los gobiernos de las comunidades autónomas. Y como iconas, porque tenemos que reducir y seleccionar y ser injustos en este sentido, pero como iconas, pues las dos capitales, Madrid y Barcelona, que nos presentarán también que por primera vez en la historia sus ayuntamientos han creado comisionados de memoria. Bueno, nada más, res més, acabo tornant a donar les gràcies, perdoneu que m'he allargat una mica, als ponents, amics i col·legues, i res, dius que els que no coneixeu l'Observatori, que ens visiteu a la nostra web, ja som més de 26 països amb quasi 50 socis, fem un treball horitzontal on tothom, amb cada col·loqui no hi pot participar, però llancem doncs, aquesta projecció sobretot de la memòria transnacional i de la multiplicitat de memòries dins la diversitat. En aquest sentit, ja que faig publicitat de l'Observatori, no puc deixar de fer una altra publicitat, que podeu descarregar-vos a internet, el nostre primer número Observing Memories, que és el primer número de la nostra revista digital, que d'alguna manera presentarem ben aviat, però us la podeu ja descarregar i llegir i consultar, i que a més us donarem alguna còpia doncs, aquests dies, i que és un exemple d'aquest treball nostre, no? D'alguna manera transnacional, horitzontal, sobre aquestes referències, representacions, aquests usos del passat en el nostre complex, perplex i difícil també present. En definitiva, esperem que la intenció aquesta analítica i també divulgativa de l'Observatori doncs arribi a les expectatives desitjades. Volem fer una cosa petita i ho hem engrandit una mica, ja està bé, créixer sempre està bé, i que ens mostri també nous camins i recers memorials on d'alguna manera les granotes no s'hagin de preocupar tant per la seva supervivència. I que en un futur proper doncs, puguin seguir sobrevivint, lluitant i recuperant doncs, aquest passat. Tot i que no sé si el camí els hi serà, pobres granotes, massa planer. Moltes gràcies, bona feina i benvinguts. Benvingudes.
Bé, doncs moltes gràcies, senyor Javier López, director de la Fundació Solidaritat UB, senyor Jordi Guixà, director de l'Observatori, senyora Rosa Vergés, senyor Manuel Ribas, amics, amigues, bona tarda. Jo vull aprofitar el fet que se m'hagi convidat a inaugurar aquest acte per dir-vos unes breus, molt breus paraules. Primer, donar-vos les gràcies per pensar que jo podia presidir doncs, aquest acte i donar les gràcies als seus organitzadors, a la Fundació i a l'Observatori per l'encert, per l'encert d'empènyer cap a l'organització de programes com el que se'ns ha posat damunt de la taula. I també donar les gràcies amb el Jordi perquè hem entès una mica més el títol d'aquesta conferència. Jo no sé si us ha passat amb vosaltres, però el primer que em va passar a mi quan el Javier López em va parlar de l'actes i això, què vol dir? Per tant, bueno, jo crec que té tot el sentit i espero que ho pugueu comprovar durant aquestes hores que estareu aquí junts. M'ha fet molta il·lusió, no m'hi havia fixat, que la portada és d'un quadre de l'estimat Nino Bart, provocador, com ho és el mateix títol. Per tant, és doble encert. Triar noms de les coses que ens facin pensar com ens va fer pensar o com encara ens fa pensar quan estem davant d'un quadre del Guinó. Bé, dit això, una mica mirant el programa, no? I de què faran durant aquestes hores. No? Jo crec que, si ho he entès bé, una de les del tret o la qüestió més essencial que us plantejareu és veure aquesta relació que hi ha entre la memòria i la llei. Potser la pregunta essencial és, de veritat que s'ha de legislar el passat? Quins perills té això? Són totes les lleis iguals o n'hi ha de més acceptables que d'altres? Així mateix, us posareu damunt de la taula experiències. Per tant, jo crec que un dels encerts de l'existència d'aquest observatori és precisament aquesta connexió, aquesta xarxa, no?, que es fa no només amb gent del país, sinó amb gent de fora. El valor d'aprendre dels altres, d'aprendre, d'escoltar-nos, de debatre, de viure les experiències dels altres. Només per això jo crec que val la pena que existeixi aquest observatori. Per tant, mirant el programa, te n'adones que hi ha aquesta voluntat. Avui esteu aquí, tal com s'ha dit, doncs, persones que ens portareu la mirada des de fora, des d'altres històries, però que tots el que reivindiqueu és la memòria. I una mica pensant en el que va passar a casa nostra, aquí ja s'ha dit, l'any 2007, Catalunya doncs, bueno, va ser pionera en una llei, la llei del Memorial Democràtic, i que bueno, Espanya posteriorment va ser coneguda per la llei de la memòria històrica. Jo aquí sí que em permetré una petita escletxa o una petita aportació de tipus personal. Jo quan vaig veure el programa i avui estic aquí, jo crec que seria just i de fer un petit record al Miquel Caminal. El Miquel Caminal, a part de ser un amic personal, va ser qui va creure que valia la pena de pensar en fer aquest memorial. I en aquell govern tripartit, doncs, no sé si amb el seu convenciment o amb la tenacitat amb el que ell feia les coses, ho va lograr. Li agradaria molt estar aquí i estic segur que entendria que féssim un balanç del que ha passat aquests 10 últims anys. De fet, ell, molt poc abans de morir, jo vaig parlar amb ell molt poc abans, em deia algun dia s'haurà de fer balanç de l'obra del tripartit. Avui li fem una mica un petit homenatge. Bé, també voldria aprofitar per dir-vos que potser allò que es va començar va remoure algunes coses. No tot s'ha de convertir en llei, la llei ordena, però si em permeteu també us explicaré
una petita experiència d'aquesta casa, o una gran experiència d'aquesta casa. Quan jo vaig acceptar abans de ser vicerrectora, que després us en parlaré, no? Però jo abans de que el vicerrectorat que jo tinc del plaer de poder estar al davant i que sense la gent que hi empenyen no tindria cap sentit. Jo només poso la cara, és la cara visible de la feina que estan fent gent com per exemple el Xavi López. No? Bé, doncs una de les coses que em vaig trobar en aquesta casa era un banc d'ADN. I dic, caram, què és això? Com ha passat? Doncs bé, l'any 2010-11 una sèrie de persones, no sé si mogudes, potser és algo que jo em vull creure que va passar així, no? De veure que començàvem a recuperar la memòria d'allò que havia passat, doncs van tenir un interès en veure si realment podien trobar a les restes dels seus avantpassats amb algunes de les fosses que ells creien que eren allà. I es van adreçar, i això és un motiu de satisfacció, a la UB. En aquell moment potser el govern no era tan receptiu, ells m'ho expliquen d'aquesta manera, i a la UB van trobar un equip de gent de la Facultat de Medicina que s'ho van prendre com una activitat molt important, com un compromís, més que un treball de recerca, i vam començar a anar prenent mostres d'ADN perquè si algun dia el govern, perquè això només ho pot fer un govern, donés l'ordre d'obrir fosses, doncs tinguéssim aquestes mostres. Bé, doncs us haig d'explicar que van reunir 180 mostres, o més de 180 mostres, que tenim a l'UB i que vam cedir fa relativament poc, vam signar un conveni amb el govern, anava a dir amb l'actual, no? Amb el govern de la Generalitat, això era abans de l'estiu, per cedir aquestes mostres perquè realment estiguin allà on han d'estar en el moment en què es pugui anar comprovant si les restes que es troben en les fosses corresponen amb alguna mostra d'aquesta. Per tant, jo no sé si ho valorareu i això tindreu ocasió, m'imagino, de fer-ho, no? Si aquest tipus d'actuacions, si aquest tipus d'activitats són les que s'han de fer, valen la pena fer-ho. Jo, pel que vaig viure i per la manera que vaig poder acompanyar aquells dies l'elaboració de tot aquest conveni i veure com ho estaven vivint tots els familiars, jo crec que sí que val la pena, però us haig de dir que jo no sóc experta en aquests temes. Bé, jo només voldria acabar dient que, també mirant el programa que heu anat confeccionant, veig que, i això s'ha dit aquí, que hi ha una qüestió que ho poso en valor, que és una qüestió que s'ha de mirar des de la multidisciplinarietat. És a dir, que no n'hi ha prou en mirar-ho des del punt de vista del dret o de la sociologia o només de l'antropologia, sinó que requereix una mirada molt completa, és com un calidoscopi. I que parlar de memòria, de recuperar la memòria o parlar de memòria, està clar que es necessita coneixement, però tant o més important que això és com es transmet aquest coneixement. És a dir, com ens arriba tot aquest coneixement. I el com ens arriba, jo crec que, o com es transmet, jo crec que aquí tenen un paper molt important en la literatura, per tant trobo molt encertat que hàgiu convidat a Manuel Ribas avui a estar aquí, com el cinema, que voldria recordar que és autor, ell, de llibres ambientats en la Guerra Civil que han acabat en el nostre cine, que han acabat en pel·lícules, La lengua de les mariposas, El lápiz del carpintero. Tot això és el que ens ajuda a transmetre. Per tant, repeteixo, coneixement, però també la transmissió d'aquest coneixement. Qui ens l'explica, com s'explica, com ens arriba. I això em porta, i finalment, i acabo, a demanar-me, i sovint us haig de reconèixer que l'últim mes i mig m'ho he demanat molt sovint, quin és el paper de la universitat? Per què fem això aquí? Per què acollim a la universitat, i us ho haig de dir que en aquest cas ho acollim amb les portes obertíssimes, per què acollim activitats d'aquest tipus? Jo diria que
en aquests últims mes i mig us deia que moltes vegades se'ns ha dit que la universitat no pot mirar cap a una altra banda. I en aquest cas ens ho deien referit al conflicte Catalunya-Espanya. Ens deien que la universitat no pot mirar a una altra banda. Jo pensava que tenen raó. La universitat no pot mirar a l'altra banda de qualsevol conflicte que tingui plantejat la nostra societat. Una altra cosa vol dir si ha de prendre partit. Però jo crec que la universitat ha de posar al servei de la societat tot allò que sap, tot el seu coneixement, ha de servir d'exemple de com sap debatre, de com sap arribar a acords, de com se sap negociar, de com entre nosaltres ens posem d'acord en consensuar metodologies. Partint de la diferència, clar que sí. Jo penso que és posar en valor tot això. Per tant, jo pensava, i tant que sí que no pot mirar cap a una altra banda, no pot mirar cap a una altra banda per res. És a dir, no tindria sentit fer recerca i fer docència si això no estigués al servei de canviar o d'ajudar a que aquest món sigui un món més just, on el benestar de les persones doncs, sigui el valor més preuat. Per tant, jo crec que d'alguna manera amb aquest programa estem contribuint a això. Estem contribuint a que persones doncs, entenguin millor el seu passat i que, per tant, l'entenguem tots, perquè el passat d'una persona també explica el meu. Per tant, aquesta mirada que es transmet mirant el vostre programa és una mirada rica, és una mirada completa que estic segura que doncs, us portarà a unes hores durant aquests dos dies en les que podreu gaudir, que fi al cap doncs, també és important, que en la transmissió del coneixement i el debat es faci amb gaudi i que de ben segur arribareu a algunes conclusions. Bé, doncs acabo aquí, que feu una bona feina, que disfruteu i que sapigueu que teniu la Universitat de Barcelona sempre oberta. Moltes gràcies.